Bon dia! Ens trobem un dia més vivint des del balcó de l'Ajuntament de València els moments previs a la quarta mascletà del calendari pirotècnic de les Falles d'enguany. Avui el cel està ennuvolat, fa més fresquet, però això no és impediment perquè milers de valencians envolten la plaça esperant que comenci l'espectacle. La mascletà d'avui la dispara Pirofantasia Carlos Cavaller de Vétera, que després d'uns anys de retir torna amb força a la plaça de l'Ajuntament de València. En sus moments gaudirem d'una mascletà clàssica que estarà composta per 3 retencions aèries. I comença ja la mascletà.
magnífica la mascletà que els ha oferit Carlos Cavaller i el seu equip, pirofantasia Carlos Cavaller de veterà. El públic valencià està vibrant a l'espectacle de pólvora i soroll que hem viscut. I és que això són les Falles. Festa i soroll. Avui és una mascletà especial, ja que les falleres majors de València, Glòria i Victòria, no es troben així. Com tots els anys, es troben a les seues cors d'honor visitant la factoria Ford Espanya al Musafes. Sí que estan les falleres majors de Benaguasil, Montcada, Ribarroja i Alfafar. I ara el públic van a felicitar al pirotècnic. Ahí el tenim, a Carlos Cavaller i tot el seu equip i milers de valencians que volen estar al costat per donar-li la enhorabona, com també l'alcaldessa de la ciutat. Dins d'uns moments pujarà el pirotècnic i el seu equip al balcó de l'Ajuntament per a rebre la felicitació de l'alcaldessa de la ciutat. I ahí tenim els millors moments d'esta mascletà. Bona vesprada a tot el món i ens tornem a veure demà, sí, a la plaça de l'Ajuntament de València.